Bé, bon dia i gràcies per assistir a aquesta roda de premsa de valoració de l'atur registrat a l'abril del 2023, que fem com habitualment fem amb el secretari de Treball, el senyor Enric Vinaixa, i la directora de l'Observatori del Món del Treball i Model Productiu, la Manuela Redondo. Després, òbviament, respondrem a totes les seves preguntes i totes les seves inquietuds respecte a aquestes dades, que val a dir que són unes dades realment positives. Ens trobem amb unes xifres molt positives en un mes que acostem a ser bo, a tenir bones dades, però volem destacar-ne algunes que demostren que avancem sense cap mena de dubte en la bona direcció. És a dir, més enllà de la conjuntura i més enllà del moment en què es produeixen aquestes dades, hi ha algunes lectures de fons que ens fan ser molt optimistes en relació aquestes dades i el que signifiquen, insisteixo, de fons. En aquest sentit, saben que en els últims mesos, i per parlar de com evolucionava el món del treball a Catalunya, hem parlat abastament de conceptes com robustesa i fortalesa, que s'anava demostrant a mesura que anaven avançant els mesos des del període de la pandèmia, de la Covid, fins avui. Però en aquests moments volem afegir-hi un nou concepte que ens sembla que resumeix quina és la situació en aquests moments, el concepte de la confiança. Les xifres de reducció d'atur i, sobretot, la generació de llocs de treball demostren aquesta confiança, insisteixo, aquest és un valor molt important que té el teixit productiu català en el país i en les seves potencialitats. Malgrat la guerra d'Ucraïna, malgrat la inflació, malgrat la crisi de subministraments i la crisi en totes les cadenes de producció, malgrat totes aquestes dificultats, el país ha recuperat la confiança en si mateix. I per nosaltres això és fonamental, perquè és un element que va molt més enllà de les estrictes dades que podem explicar avui i que efectivament determinen que des d'aquesta perspectiva no només anem recuperant activitat, sinó que ens anem posicionant cap al futur a partir d'aquesta confiança. I això ho notem en els indicadors de confiança empresarial, d'allò que opinen les empreses respecte al seu entorn, però sobretot ho detectem amb dades com les que destaquem d'aquest mes d'abril del 2023. Unes dades que ens porten a tenir la xifra de persones aturades més baixa des del 2008 en un mes d'abril i el rècord absolut de la sèrie històrica en afiliacions de la Seguretat Social amb un total de 3.675.730 afiliacions. El que volem destacar d'aquestes dades i baixant el detall són algunes consideracions que em semblen particularment rellevants. No m'hi estendré, però només vull destacar algunes conclusions. D'entrada, al nostre país, a Catalunya, hi ha un rècord d'ocupació en un mes d'abril des del 2017, amb un creixement de l'1,1% de les afiliacions. I en aquest sentit, cal dir que Catalunya crea el doble d'ocupació que Madrid, que ha estat el millor mes d'abril a Catalunya pel que fa a la creació d'ocupació del 2017. Per tant, creem el doble d'ocupació que Madrid, ara parlaré d'aquesta comparativa, en el que ha estat el millor mes d'abril pel que fa a la creació d'ocupació des del 2017. Deia la comparació amb Madrid, que saben que no és gratuïta, sinó que ens serveix per confrontar efectivament models. El model dedicat a les persones, posant la ciutadania al centre, els treballadors i les treballadores al centre de les nostres decisions, amb polítiques que ataquen les polítiques actives d'ocupació en un sentit transformador del model productiu, que van també en la línia d'ajudar el teixit empresarial del país a desenvolupar-se, a millorar, a crear projectes que generin ocupació i que generin oportunitats de futur, en definitiva, a transformar el teixit productiu, el model productiu del país, davant d'un model neoliberal de la barra lliure, de campi qui pugui, com el de Madrid. Ens serveix per contrastar els dos models i si contrastem els dos models, avui podem dir que Catalunya genera el doble d'ocupació que Madrid. Per tant, continuarem apostant en la mateixa direcció, continuarem treballant en la mateixa línia, tant pel que fa als ajuts públics de foment a l'ocupació, per la formació constant de les persones treballadores,
però també dirigint-nos a aquells col·lectius que saben que formen part de les prioritats a l'hora de desplegar aquestes polítiques. Particularment, per exemple, pel que fa a l'atac a la reducció de l'atur juvenil. Com reduïm l'atur juvenil? I en aquest sentit hem de dir que hi ha hagut una forta baixada en aquest sentit, d'un 11,6%, que suposa la xifra més baixa de tota la sèrie històrica en un mes d'abril. Per tant, una dada excel·lent que ajuda i que contribueix a reforçar aquesta prioritat del govern. Saben que aquest gap o aquesta bretxa pel que fa a l'atur juvenil és històrica, que ens situa molt lluny dels estàndards europeus, que anem recuperant terreny i, per tant, el fet que anem recuperant aquest terreny certifica que les decisions que anem prenent són positives i tenen un impacte en la realitat. En tot cas, respecte a les dades globals d'ocupació, cal dir que és inexacte o poc rigorós, diguem-ho així, atribuir aquestes excel·lents dades d'ocupació només al component estacional provocat per la Setmana Santa. No podem explicar les dades només per l'ocupació generada per la campanya de Setmana Santa. De fet, si eliminem el component estacional de les dades, ens trobem que el descens de l'atur hauria estat de 5.000 persones. Per tant, si descomptem el que suposa la campanya de Setmana Santa, sobretot pel que fa al sector serveis, òbviament, tindríem igualment unes dades de descens de l'atur, ja ho deia bé, de 5.000 persones. Per tant, el bon comportament no es deu a les dades estacionals, sinó, torno a insistir, en corrents més de fons. I en aquest sentit, destacar com la indústria ha estat també motor des d'aquesta perspectiva. De fet, en aquest mes baixa en 2.779 persones l'atur en aquest sector. Per tant, un exemple claríssim de com les polítiques de reindustrialització impacten en el món del treball. En definitiva, l'economia del país, l'economia catalana, genera llocs de treball, redueix l'atur de manera estructural més enllà d'aspectes puntuals, més enllà d'aspectes conjunturals. I parlo de la relació amb aquestes dinàmiques més estructurals que hem de revisar des d'un punt de vista històric, especialment tenint en compte d'on venim. Analitzem d'on venim per saber i per posar en valor les dades que tenim avui. Des del 2020 hem passat per una pandèmia que va aturar-ho tot, tota l'activitat econòmica, per tant, que va impactar de manera molt abrupta i molt intensa en l'economia i la societat del país, com arreu del món. Venim d'una guerra que encara està en marxa, malauradament, d'una inflació desbocada, del creixement dels tipus d'interès, de problemes, com deia abans, en les cadenes de subministrament i d'aprovisionament. En definitiva, elements molt complexes que hem hagut d'afrontar des de, òbviament, el teixit empresarial, però també des de les decisions que hem pres des del govern. I si fa 3 anys ens haguessin dit que estaríem on som ara, que estaríem en aquests moments plantejant unes dades com les que estem explicant avui, probablement haguéssim vist que això quedava molt lluny i que pràcticament era impossible tenir un escenari com l'actual. I quin és, i acabo així, aquest escenari, per resumir-ho, estem en una evolució que ens porta al febrer del 2020 amb un atur de 395.214 persones i una afiliació de 3.440.802 persones, a l'abril del 2023, on tenim un atur registrat de 338.795 persones i una afiliació rècord, com deia abans, de 3.675.730 persones. Per tant, després de tot el que ha succeït, o malgrat tot el que ha succeït, a Catalunya hi ha avui 56.419 persones en situació d'atur menys i 234.932.000 afiliacions a la Seguretat Social més. Més afiliació a la Seguretat Social, menys atur, i això, òbviament, s'explica en base a totes aquestes transformacions i enfortiment del model productiu que estem fent. Per tant, malgrat totes aquestes dificultats, el comportament del món laboral és extremadament sòlid, positiu, i ens encoratja a seguir treballant en la mateixa línia que ho hem fet fins ara, és a dir, amb el pla de xoc contra l'atur per ajudar a tots aquells sectors amb més dificultats.
Aquestes són les xifres, les dades d'aquest mes d'abril del 2023, però insisteixo, el que volem posar de relleu és aquesta evolució històrica, per tant, anar més enllà del que diuen les dades de l'abril del 2023, que òbviament són molt positives i que expliquen certament que estem en el bon recorregut. Res més per part meva, pendent de les seves preguntes, cedeixo ara la paraula al secretari de Treball, el senyor Enric Vinaixa. Gràcies, conseller. Molt ràpidament, molt bon dia a totes i a tots. Pel que fa referència a l'atur registrat total, com ja s'ha comentat, tenim 338.795 persones aturades. Esdevé el mes d'abril amb la xifra més baixa des del 2008, quan va ser de 299.387 persones. Són 9.506 persones menys que el març, un 2,7%, una reducció habitual en el mes d'abril, només incrementada només als anys 2008, 2009 i 2020. Respecte a l'any passat, són 25.903 persones menys, un 7,1%. Pel que fa a la distribució per sexes, 144.620 persones són homes, 194.175 són dones. En relació a les persones aturades menors de 25 anys, són 20.195 persones aturades, 2.661 persones menys que el març, un 11,6%, i 1.979 persones menys que fa un any, un 8,9%. En relació a les persones majors de 45 anys, són 209 persones aturades, és el 59,1% del total, són 2.895 persones menys que el mes anterior, un 5,5% menys, i 11.615 menys que fa un any, també un 5,5% menys. En relació a les persones aturades de llarga durada, afecta 144.833 persones, un 42,7% d'un total de les 338.795, com deien. Són 1.322 persones menys que el mes anterior i 29.196 menys que respecte que fa un any. Per sectors amb valors intermensuals, agricultura, el percentatge relatiu és un 3,7% menys, indústria un 2,5% menys, el que fa referència a construcció un 1,5% menys, serveis un 2,9% menys. I pel que fa referència a territori, a la valoració intermensual relativa, Barcelona un 2,3% menys, Girona un 4,7% menys, Lleida un 2,8% menys i Tarragona un 4,2% menys. En relació a l'afiliació, ja s'ha comentat, ho ha comentat el conseller, a l'abril hem tingut 3.675.730 afiliacions a mitjana. Són 38.626 més que el març del 2023, un 1,1%. En relació a la contractació laboral, informar que a l'abril de 2023 s'han formalitzat un total de 184.473 contractes, els quals 49% han estat indefinits, 90.305, i el 51% restant temporals, 94.168. En relació als fixes discontinus, a l'abril informar que s'han formalitzat un total de 25.538 contractes. Bé, jo, conseller, ho deixaria aquí. Vam atendre les preguntes que ens vulguin. Molt bé. Si hi ha preguntes... Hola, bon dia. Sí, us volia preguntar per la caiguda de la contractació indefinida en comparació amb l'any passat. Com ho valoreu? Ho veieu preocupant o senzillament és un efecte de que van entrar en vigor els canvis de la contractació de la reforma laboral? Sí. Una mica com informàvem, si fem la comparativa, certament hi ha hagut una certa disminució. En qualsevol cas, no ho considerem com un efecte d'una disminució que generi una estructuració en els propers mesos, sinó una oscil·lació, podríem dir, en la normalitat en base a les tipologies contractuals que tenim en aquest moment. Gabriel Ubieto. Jo tenia tres preguntes, una específica pel conseller. Ha comparat l'evolució de l'ocupació intermensual amb Madrid. S'han creat 2,5 vegades més ocupació que a Catalunya que a Madrid. Però també és cert que a nivell interanual, si fem una comparativa de 12 mesos, Catalunya està creixent al 3% i Madrid al 4%, creant 30.000 ocupats més a Madrid que aquí.
M'agradaria que valorés això i si realment creu que el model de Madrid ens agradi més o menys, genera més ocupació que el nostre. Després també volia preguntar sobre l'estat de sequera que viu Catalunya i si consideren que això pot ser un risc per determinades ocupacions, especialment penso en sector agrari i determinades províncies com Lleida, si això pot tenir una afectació en l'ocupació i quina podria ser. També a nivell d'inspecció de treball m'agradaria preguntar-los si el fet de que les temperatures estiguin pujant tan ràpid i que l'estiu s'estigui avançant farà que la inspecció de treball adelanti d'alguna manera les seves campanyes específiques per prevenir cops de calor o per informar sobre aquest estat. Gràcies. Bé, començo per la darrera. La inspecció de treball, òbviament, s'adapta a totes les circumstàncies, especialment les que des d'aquest punt de vista puguin marcar les autoritats sanitàries. I com saben, doncs s'ha avançat la previsió i l'actuació i els protocols en relació als episodis d'altes temperatures i, òbviament, a partir d'aquí el govern i en totes les seves unitats i tots els seus instruments actua en conseqüència també les eines que té el Departament d'Empresa i Treball i particularment la Inspecció de Treball, com ha fet sempre, d'altra banda. Probablement a nivell de calendari doncs ens hem de començar a acostumar a que el que començava doncs, més endavant, el mes de juny, doncs, probablement haurà de ser abans, malauradament, arrel de les conseqüències de l'emergència climàtica. En segon lloc, respecte a la sequera. La sequera, òbviament, és una amenaça en tots els sentits i, per tant, és una prioritat del govern. I l'actuació té una dimensió, òbviament, ambiental, però també té moltes altres lectures, algunes de les quals doncs, intentem aportar des del Departament d'Empresa i Treball. Veurem, en tot cas, com evolucionem, però saben perfectament que el govern està focalitzat en gestionar aquesta situació des de totes les repercussions o totes les dimensions que pugui tenir. Però, insisteixo, és una amenaça fruit d'una situació d'emergència climàtica i, evidentment, doncs, el govern ha d'actuar en conseqüència, i no només el govern, sinó totes les administracions i també, òbviament, tot el sectors econòmics. I pel que fa a Madrid, doncs nosaltres considerem que hi ha una diferència substancial. No és només una qüestió de dades i aquest mes d'abril és molt significatiu en aquest sentit, sinó és una qüestió de model, de fons. Quin model d'ocupació volem? Per tant, quina estructura econòmica i quina prosperitat genera aquesta estructura econòmica? Per nosaltres, l'arquitectura de l'estructura econòmica del nostre país s'ha de basar en el procés de reindustrialització que estem duent a terme i que estem liderant des del govern de la Generalitat de Catalunya, perquè és el que crea llocs de treball més arrelats al territori, de més qualitat, amb més capacitat innovadora, amb més capacitat d'arrossegament de la resta de sectors. I, per tant, nosaltres hem fixat la prioritat aquí perquè ens sembla que, de fons, genera aquesta prosperitat que és l'última dels nostres objectius. A diferència del model, segurament, de Madrid, en el que campi qui pugui i el model neoliberal, que no posa les persones i els treballadors al centre, pot generar determinades xifres, però de fons no hi ha unes conseqüències a llarg termini i estructurals com les que pot presentar Catalunya. Per nosaltres és particularment rellevant aquesta comparació. És a dir, no és una qüestió, diguem-ho així, territorial, sinó que té a veure amb quines són les millors receptes a l'hora d'afrontar les situacions que ens hem trobat i a les que estem immersos. I en aquest sentit, nosaltres sempre hem dit que connectem perfectament amb un discurs europeu que ens parla de reindustrialització, és el que estem fent i les xifres, des del nostre punt de vista, ens reforcen. Paula Solanes, del diari Ara, vol fer una pregunta. Paula, quan vulguis. Hola, bon dia. Els volia preguntar, primer, si podien fer l'aclariment de que entenc que la xifra d'afiliats, quan parlen que és el total més alt de tots els registres, no en un mes d'abril, sinó que en cap mes s'havia registrat una xifra tan alta d'afiliats. I després també els volia preguntar per quin creuen que és el percentatge d'aquesta nova creació d'ocupació que es pot considerar que són llocs de la qualitat i quin percentatge podem atribuir a la feina
en unes condicions més precàries. No sé si m'han sentit bé perquè em sentia com un eco. No, la segona pregunta, no, jo, almenys jo no l'he escoltat prou bé. El concepte no m'ha quedat clar. Li preguntava quin percentatge de la creació d'ocupació que s'ha registrat l'últim mes consideren que és ocupació de qualitat i quin consideren que és precari. En tot cas, respecte a les afiliacions de la Seguretat Social, això és fàcil, diguéssim, és el pic, pic històric, no un mes d'abril, sinó qualsevol mes, efectivament. Respecte a la consideració de condicions laborals precàries o no precàries de la volumetria d'afiliacions / contractacions del mes de març, evidentment el desglòs de la informació o el desglòs de les tipologies, el desglòs sectorial, el desglòs de la tipologia de contractació, diguéssim, el desglòs exacte és una evolució, no és només les dades d'un mes, sinó és l'evolució en el temps en el qual duri. I en qualsevol cas, i això sí que és així, les fórmules contractuals, almenys les fórmules contractuals que derivades de la reforma laboral, ens donen una projecció de temporalitat molt menor que les que hem tingut fins ara. Vinculades, evidentment, a les noves condicions bàsiques mínimes, sí que podem dir que s'estan començant a desencallar diferents convenis col·lectius que afecten a moltíssimes persones treballadores de molts sectors. Hem de tenir en compte que la negociació col·lectiva també ha estat afectada sobretot per la inflació, i això ha generat situacions complexes. S'estan desencallant i al seu moment, doncs, concretament pel que fa referència a salaris, doncs, en els propers mesos començarem a veure ja doncs, les actualitzacions salarials. Per tant, el que sí que podem dir en aquest sentit és que les condicions, com a mínim, de contractació estan en una situació molt més estable que fa uns anys. El desglòs de categories, etc., és complex de poder-lo analitzar si no fem una visió una mica més de llarga mirada. Pilar García, de Catalunya Ràdio, pregunta: han comentat que sense la Setmana Santa l'atur hauria baixat d'unes 5.000 persones. Ho poden detallar una miqueta més? Bé, són les xifres. En tot cas, les pot repassar el secretari. Però si aïllem, la idea del concepte és que si aïllem l'ocupació, la contractació derivada de l'efecte estacionalitat, sobretot, com deien els serveis, de Setmana Santa, tenim aquest descens igualment de les 5.000 persones. Per tant, posa en valor el fet de que no és unes xifres, les del mes d'abril, derivades del fet de que Setmana Santa hagi caigut aquest mes, sinó que hi ha, com deia el secretari, un component molt més estructural. En tot cas, pel que fa a les xifres concretes, no sé si les vols repassar, secretari. O... Sí, si us sembla, per no fer també una projecció no exacta, perquè ens agrada donar-vos les xifres en concret, aquesta extrapolació, que no només és per sectors que podem tenir en l'imaginari, sinó que és una extracció molt més acurada, us la podem facilitar en breu. Sí. És un càlcul de desestacionalització de sèries històriques que hem realitzat des de l'Observatori i en uns dies doncs, iniciarem una publicació al respecte. Hi ha alguna pregunta més per part dels mitjans de comunicació? Molt bé, doncs moltes gràcies per la vostra assistència i atenció.